Però nosaltres som cavallers. No en sabem d'escriure llibres, això és cosa de clergues. Us he servit a vos i al vostre pare amb honor i bé ho sabeu. Però ara he decidit dedicar la meva vida a Déu i als altres. Però de quins altres parles? Dels infidels. Vull dur-los a la salvació. Dels infidels. Els infidels ja sabem com tractar-los amb els exèrcits de croats. Vull escriure llibres que serveixin per alguna cosa. Ha arribat l'hora que els nostres camins se separin.